pla general és el marc que defineix el model de ciutat que volem per els propers anys i que ha de condicionar la vida social, comercial, econòmica i mediambiental de Ciutadella. Com podem créixer d'una manera sostenible i a la vegada conservar el nostre patrimoni cultural i natural? El comerç dona vida i riquesa a un poble. Ens hem de plantejar quin paper li volem donar en el comerç en el desenvolupament de Ciutadella. ¿Queremos aparcamientos en el centro de Ciutadella o queremos ponerlos a las afueras y que el centro sea más accesible para pasear, jugar e ir en bicicleta? Ens agradaria jugar al carrer i anar amb a l'escola. Com podem fer una ciutat amb menys cotxes i més espais per jugar? Hem de decidir entre tothom on volem ubicar l'estació d'autobusos i com connectar-la amb la resta del poble. Polígon industrial voldríem ampliar els usos que ja tenen i el nou port com el connectaríem en Ciutadella. Tenim un important patrimoni cultural, històric i natural. Com l'hem de gestionar per garantir la seva conservació i alhora donar-lo a conèixer? Els propers anys la gent de Ciutadella envellirà i hem de pensar com podem atendre les seves necessitats. Les urbanitzacions són una part important de Ciutadella. A més, són un motor econòmic essencial. Cal pensar, idò, en el futur, a veure quina urbanització i què volem de la urbanització. I moltes altres coses que hem de decidir entre tots pels pròxims anys. Perquè el futur de Ciutadella l'hem de decidir entre tots i totes, perquè mos hi hem de sentir a gust i hi hem de viure bé. Participa!